Això passa quan va ser la temperatura. També, com l'estiu es evapora l'aigua, els núvols es refreden i cauen glaçons. De sòlid a líquid es anomena fusió. Per exemple, quan puja la temperatura, el gel es desfà i queda en estat líquid. De gas a sòlid es anomena cristal·lització. Això passa quan baixa molt la temperatura. De sòlid a gas es diu sublimació. Això passa quan puja molt la temperatura. És com quan el duc de líquid a gas es diu evaporació. Això passa quan puja la temperatura, és com quan te lluites i hi ha vapor per tot arreu. De gas a líquid es anomena condensació. Això passa quan el gas es va refredant i cau aigua. Aquí us ensenyo un altre esquema, però més ben fet. Aquesta pregunta la ve fer un altre company. Per què l'aigua i el vapor no es trenquen i el gel sí? Perquè el gel és sòlid, però després no pots tornar a juntar. En canvi, l'aigua no la pot trencar, però la pot separar. El gas no el pot trencar, ni no el pots trencar, ni ajuntar. Per dir-nos. D'on ha sortit l'aigua si no creix ni neix? Hi ha dues teories d'on va sortir l'aigua. La Terra ara fa 4.500 milions d'anys que està. La primera teoria és la extraterrestre. Aviat els hidrogen i l'oxigen es van ajuntar i es van fer una molècula. La molècula d'aigua es va congelar i quan va xocar es va descongelar i va caure l'aigua. La segona teoria és la terrestre. Bebem la mateixa aigua que els dinosaures. Hola, em dic Naomi i jo us explicaré per què bebem la mateixa aigua que els dinosaures. L'aigua, des de fa 4.500 milions d'anys, ha canviat d'estats, però és la mateixa. Us explicaré el procés de la transformació de l'aigua al llarg dels 4.500 milions d'anys. Començarem per l'evaporació, on l'aigua dels mars, llacs, rius, peixeres, plantes i nosaltres mateixos s'evapora i forma núvols. Quan es refreden, vapor precipita en forma de pluja o neu. Amb aquest procés, la nostra classe es va preguntar: a l'aire de la classe hi ha humitat? Per això vam fer un experiment. Un pot de vidre i a l'interior vam ficar gel. Vam tancar el pot hermèticament. Al cap d'uns minuts, a l'exterior del pot hi havia unes gotes d'aigua. Vam pensar que era l'aigua de dintre, però ens vam adonar que el pot era impermeable i no havia pogut sortir l'aigua. D'on sortia aquella aigua? Vam pensar i al final ens vam adonar que la humitat de la nostra classe s'havia condensat al tocar el pot. L'aigua que gotejava del pot venia de la peixera de les plantes i de la nostra suor. Ara la meva companya Tània us explicarà com construïm enginys i artefactes per capturar la humitat de l'atmosfera. Construïm enginys i artefactes per capturar la humitat de l'atmosfera. Vam començar fent el primer disseny d'un artefacte per atrapar la humitat. I com que encara no sabíem res de la humitat, era molt fantasiós.
Llavors van fer un segon disseny millorat i van començar a portar materials per construir-la. Mans a l'obra. Cadascun dels equips va començar a fer el seu artefacte per atrapar la meitat. Van veure que el primer que tenia que fer era atrapar la meitat, després conduir-la i per últim amagatzemar-la. Quan van començar a construir l'artefacte van tindre dificultats amb els materials, com per exemple que eren permeables i passava l'aigua. També van tenir dificultats per ajuntar els materials. Després van fer el tercer disseny i definitiu. Aquests són els artefactes que va construir cada equip. A la fi van acabar els artefactes i quasi tots van funcionar. Va veure que podrien fer algunes millores als artefactes. El nostre artefacte no atrapa pipí. Un cop els líquids s'evaporen i després es condensen, s'eliminen gairebé totes les substàncies dissoltes i finalment tenim una aigua gairebé